Vaig triar o vam triar la Sílvia Pérez Cruz perquè volíem fer un músic dintre de tot el grup de personatges que estàvem fent, volíem fer un músic o música. I bueno, pensava que era una noia jove, amb una veu molt bonica, amb un... bueno, amb futur per endavant, que barrejava una mica molts tipus de música. Bueno, i era un personatge realment interessant. El procés de la foto funciona després de... ja et dic, nosaltres crec que vam arribar a les 5 de la tarda, començaven a assajar ells, i la foto aquesta la vam fer a les... no sé, 11 de la nit, poder. Vull dir que faltava poc perquè s'acabés el meu dia per fer la foto, no? La vaig fer a les 11 de la nit o a les 10 de la nit. I, bueno, jo crec que va ser... tenia tantes fotos i aquesta no l'havia contemplat fins al final, un cop estàs editant tot el material, i bueno, veus aquesta sèrie que està tan... apareix ella allà darrere al backstage, de cop i volta, amb una sabata de cada color i fent brincos, i quina us agrada més, si aquesta, aquesta... I bueno, jo vaig començar a disparar la càmera. La veritat és que no està ni enquadrada ni res, vull dir, l'horitzó està caigut i tot. I bueno, va quedar aquesta sèrie de 5 o 6 fotos que està, bueno, com és ella, no? Encantadora i super, super, com t'ho diria, bueno, espontània, molt espontània. És el que buscava amb tots els retrats que volia fer, que fos un dia a la vida de tal personatge, ja està.